doncs, tota la impunitat que tenen a les energètiques de pujar les tarifes de la llum, doncs en aquest cas també han tingut impunitat absoluta a l'hora d'imposar un traçat fent malbé el territori i en contra de la posició majoritària de la gent que no acceptava la línia de molt alta tensió. L'absolució de les 6 imputades que volen pressionar tant Red Elèctrica Espanyola, tant el tàndem que molt habitualment veiem entre la Fiscalia de l'Estat i la Generalitat, les volen empresonar, els estan demanant condemnes de presó d'entre 21 mesos i 7 anys i a més 30.000 euros de multa. En aquests mesos van patir també a la zona de Fellines una forta militarització, és a dir, vigilància, registres i controls permanents per part dels Mossos d'Esquadra i la vigilància privada d'Eulen. Per evitar i denunciar públicament la construcció d'aquesta torre, l'Assemblea No a la Mà de Girona va dissenyar l'acció que ara pues, això pretenen jutjar. No? Arran d'això, ara mateix, com he dit al principi, pues, 6 companyes ens trobem imputades i ens enfrontem a penes de presó que arriben fins als 7 anys. Les volem lliures, les volem absoltes, i per tant diferents col·lectius de les lluites socials del territori ens hem unit per portar endavant aquesta campanya.